Fa 4 anys el Partit Popular va guanyar amplament les eleccions municipals, encapçalava la candidatura el senyor José Luis Gimeno, que era arquitecte, i entenia la ciutat com un conjunt de cases i carrers. El senyor Gimeno se'n va anar a cobrar un sou públic en la ciutat de les Llengües, que no sabem exactament què és, i va ser substituït per l'actual alcalde, el senyor Alberto Fabra, que també té formació en arquitectura i que també entén que la ciutat són, han sentit el seu discurs, les cases, les infraestructures, els carrers, les voreres. Per a mi la ciutat són les persones. Són vostès. Jo entenc la ciutat com un organisme viu, com un espai de convivència. I els organismes vius, si em permeten el símil, han de créixer ordenadament, orgànicament. Diuen, Castelló ha crescut, Castelló s'ha engreixat, Castelló ha augmentat en tamany, en volum, però Castelló no ha crescut de forma orgànica. Si continuem en el símil, les vies circulatòries de la ciutat, que serien les vies circulatòries d'una persona, les artèries principals no han millorat. Com no ha millorat tampoc la intel·ligència de la ciutat, que és el mapa escolar, que segueix sense acabar-se. Seguim sense tindre en totes les zones de Castelló, en tots els districtes, escoles gratuïtes de 0 a 3 anys. Però és que, a més, al Grau, per exemple, estan posant ara les primeres pedres, o estan marcant l'escola que fa número 4. Quan el número d'alumnes de població del Grau reclama ja la 5a escola, quan reclama ja el 2è institut. L'únic que aconseguirem en aquell és desdoblar les línies ara atapeïdes en algunes escoles, com el Sebastián Elcano. Arribem tard. Tampoc no hem crescut, encara que ens ho diguen, els pulmons verds de la ciutat, la plaça Botànica al Duc, recentment remodelada, per exemple, fruit d'una reivindicació històrica dels veïns de fa 25 anys que volien que allí es construïra una zona verda. Ha estat efectivament remodelada i ha perdut superfície verda respecte a l'anterior, a com era l'anterior. I s'aposten per grans parcs, que està molt bé, que són pulmons importants per a la ciutat, però el que tenim que aconseguir són espais verds dimensionats als barris i prop dels ciutadans per al seu gaudiment. Nosaltres diem que el govern municipal no ha tingut capacitat reivindicativa davant de la Generalitat. Podem parlar de sanitat o podem seguir parlant d'educació. Hi ha solars específics, dotacionals per a educació, que han sigut canviats per a fer la ciutat de la justícia. Per exemple, en un barri que ara no té dotació per a fer una escola pública, però on s'ha permès aparèixer fora d'ordenació una escola concertada, que és la que ara s'emporta els alumnes que hauria d'anar a la pública. Entenem que el Partit Popular té un pla per acabar en l'educació pública i per a nosaltres això és especialment greu, perquè l'educació pública, els serveis socials i la sanitat pública són els pilars bàsics que sustenten una societat justa i que evolucioni. El sistema circulatori avui dia de la ciutat és un autèntic caos. Han passat 6 anys des que personalment vaig dir, no sé si abans ho havia dit algú, però com a mínim fa 6 anys jo ho vaig dir ja en un faro de trànsit, jo no era ni regidor, que els accessos a Castelló tenien que tindre informació en temps real de les places d'aparcament que hi havia, ja hi són, però han tardat 6 anys en aparèixer. El Partit Popular va acceptar i va al vol una proposta que va fer el bloc de bicicletes de lloguer, 15 dies més tard ho portaven ja en el programa i efectivament van a complir-ho i jo crec que és una bona aposta i els felicitem per això. No se van llegir la proposta sencera, s'han oblidat dels carrils bici, no sabem per on passaran aquestes bicicletes. Han remodelat la plaça, han remodelat la ronda de Millars, passant de 3 a 2 carrils. Era el moment fantàstic per a dotar aquesta ronda de Castelló d'un carril específic per a transport públic, per a autobusos. Quan creus en el transport públic saps que els autobusos han de funcionar, han de poder circular amb més rapidesa, amb més celeritat i amb més comoditat que el vehicle privat. Si no, la gent seguirem optant sempre per al transport privat. Suposa que el senyor Calles parlarà ara del tramvia, que l'any 1999 portava el bloc en el seu programa i que ningú més el portava, el Partit Popular i el Partit Socialista ens deien que volíem la panderola. I efectivament, volem la panderola del segle XXI. Em sorprèn, en qualsevol cas, que el senyor Alberto Fabra ens diga que un tramvia que creua la ciutat és una mala cosa i és el passat. En aquest cas jo els demano per favor que no voten a Rita Barberà ni a Dia d'Alperi, que han posat tramvia a les seues ciutats. Algú de Castelló es creu de veritat que per primera vegada en la història els de Castelló tindrem algo bo abans que els de València o els d'Alacant. Castelló és una ciutat reactiva, que reacciona a les coses que li passen, i governar no és això. Jo vull que Castelló sigui una ciutat activa. Hem tingut de tindre 22.000 immigrats a Castelló censats per a obrir la primera oficina d'amics. Fa 10 anys potser no ho podíem saber, ningú no té boles màgiques. No anem a exigir-li al Partit Popular, que és qui governa, que adivini què ens passarà d'ací 10 anys. Però fa 3 anys ja sabíem el que estava passant i sabíem com era l'increment. I hem tingut que esperar a tindre 22.000 per obrir el primer centre d'acollida, que està molt bé, però arribem sempre tard. Castelló, ja ho he dit, és una ciutat reactiva, que reacciona a les coses que passen. Nosaltres volem que sigui una ciutat activa, que puga preveure amb antelació les coses que ens van a passar i que, per tant, puga posar les mesures per equilibrar i per a créixer, efectivament, tal com els deia al principi, d'una manera coordinada.